l'estat de l'hospital Clínic en si mateix és una peça de la sanitat pública catalana, però una peça clau, significativa i emblemàtica, que trasllada tot un missatge a l'imaginari col·lectiu de la ciutadania. Si l'Hospital Clínic és finalment entra en una dinàmica de privatització i de desballestament, és un cop que tindrà conseqüències molt més enllà de l'àmbit assistencial d'aquest hospital. Totes i tots ho sabem i per tant el tema Soral és un tema de país. I nosaltres pensem que sigui quina sigui ara que estem immersos en el debat sobre el dret de decidir, nosaltres volem decidir sobre tot. Volem decidir també sobre el nostre futur, sobre la nostra societat, sobre els nostres serveis públics. I pensem que sigui quin sigui el camí que en el seu moment decideixi el poble de Catalunya, no hi haurà cap projecte democràtic que pugui assentar-se sobre una societat empobrida, atomitzada i desballestada. Per això defensem allò que ens dona cohesió, identitat i solidaritat, que són els serveis públics. Per això defensem els serveis públics, per això defensem el públic i per això demanem aquesta entrevista al més alt nivell amb el president de la Generalitat. Moltes gràcies. Que tancaran més de 70 llits, reduiran part de l'activitat de quiròfans i acomiadaran personal. Paral·lelament, l'activitat que es deixa de fer al Clínic es traslladarà a l'Hospital del Sagrat Cor. Hospital propietat... Es traslladarà a l'Hospital del Sagrat Cor. Hospital propietat i gestionat per IDC Salut, abans Capio, entitat privada amb ànim de lucre que és en realitat un fons de capital risc. No ens creiem que estalviïn res si treuen els diners que haurien de ser pels centres públics i en contractes de privats, quan està demostrat que la sanitat privada és més cara que la pública. Casualment, quan més es retalla en els centres públics, més creix la contractació que fa el Departament de Salut a entitats privades. Aquesta mesura afecta i perjudica a una gran part de la població de Barcelona, unes 550.000 persones que estan assignades a l'Àrea Integral de Salut Barcelona Esquerra i també a la població de Catalunya que té l'Hospital Clínic de Barcelona com un referent sanitari públic de prestigi. Malgrat això, en cap moment s'ha demanat opinió ni s'ha articulat cap debat com seria normal en un sistema democràtic. Però aquest no és l'únic problema de l'Hospital Clínic. Des de fa mesos hi ha rumors que diuen que es vol fer una fundació privada amb la participació de professionals. Suposem que d'alguns professionals, que hi haurà participació de capital estranger i que és l'única forma de garantir la sostenibilitat del centre. Però està portant el procés de forma opaca i sense debat. No és només un tancament puntual, sinó una forma d'aplanar el camí a la probable privatització del centre. I tampoc és un fet aïllat. Aquests últims anys, amb l'excusa de la crisi, el desmantellament de tot allò que és públic segueix un procés accelerat. Rebaixa de pressupostos, tancament de serveis, disminució d'activitat, pèrdua de condicions laborals del personal, implantació de repagaments, exclusió de persones del sistema i moltes més coses que tothom coneixeu. I al mateix temps, creixement d'empreses sanitàries privades. La crisi no ha impedit els nombrosos casos de corrupció
que estan sortint a la llum i que afecten els càrrecs de la sanitat catalana que durant molts anys han gestionat els diners públics pel seu benefici. No volem que els diners públics vagin a entitats privades amb ànim de lucre, que actuen per obtenir beneficis. Tenir beneficis i que no garanteixen una assistència de qualitat. Volem participar i que ens consultin abans de prendre decisions que ens afecten. Els hospitals i els altres equipaments sanitaris pagats amb diners públics han de ser planificats al 100% a la seva oferta, tenint en compte les necessitats de la població i dirigits, gestionats i avaluats amb total transparència de forma democràtica. Fem una crida a la mobilització per tal d'impedir la privatització del sistema sanitari, que volem que sigui públic, universal i de qualitat. Ara som país... Fem una crida a la mobilització per tal d'impedir la privatització del sistema sanitari, que volem que sigui públic, universal i de qualitat. A desobeir les decisions injustes, a exercir una oposició activa i conjunta en tots els àmbits possibles, a iniciar una campanya denunciant i exigint una assistència de qualitat a la que tenim dret, negant-nos a ser atesos en entitats privades i a mobilitzar-nos conjuntament de forma coordinada. Tenim la responsabilitat històrica d'impedir que el sistema sanitari públic passi a mans privades, de lluitar perquè no ens robin el que generacions anteriors han aconseguit amb moltes lluites. Ens hem de coordinar i lluitar conjuntament, que serà l'única forma en què aconseguirem aturar-los. Sanitat pública, universal i de qualitat. Jo crec que podem felicitar-nos d'aquesta primera entrada en matèria. Com diria el Terminator, tornarem. Tornarem i serem més nombrosos, perquè realment el problema que ens afecta és un problema que afecta a la majoria social. Aleshores, nosaltres voldríem fer una crida i que totes les organitzacions i entitats que hem participat en aquesta convocatòria ens retrobarem per seguir posant fil a l'agulla i seguir mantenint la pressió d'aquesta mobilització que ha de créixer més i més fins a ser un autèntic clam social en defensa de la sanitat pública.